Hola, benvinguts i benvingudes al Vallès, un programa que amb caràcter mensual entrevista els alcaldes i alcaldesses de la nostra comarca. De fet, les dinàmiques actuals no fan sinó evidenciar encara més la necessitat de tenir una visió més global tant del nostre territori com de la nostra realitat. D'aquí, doncs, el gran interès de Canal Terrassa Vallès per la nostra comarca. Avui ens acompanya el senyor Ignasi Jiménez i Renom, alcalde de Castellar del Vallès, del Partit dels Socialistes de Catalunya. Senyor Jiménez, gràcies per acceptar la nostra invitació. Molt bona tarda. Si els sembla, anem a conèixer una mica més de prop com és Castellar. Amb 45 quilòmetres quadrats, Castellar del Vallès és el tercer municipi de la comarca en extensió. Un terç del seu terme municipal forma part del Parc Natural de Sant Llorenç del Munt. El riu Ripoll travessa la ciutat de nord a sud i la divideix en quatre parts. En entrar a Castellar destaca l'església dedicada a Sant Esteve, patró de la vila, i per alguns coneguda com la Catedral del Vallès per la seva sumptuositat. És un edifici de finals del segle XIX, considerat un dels exemples del neogòtic català. De fet, durant 160 anys i fins al 1933, el municipi s'anomenava Sant Esteve de Castellar. Al mateix segle XIX es desenvolupa la indústria llanera i cotonera de la mà de Josep Tolrà. Gràcies a aquest i a la seva família, Castellar es va anar dotant de serveis com el subministrament d'aigua i centres escolars o safareigs públics, entre d'altres. Aquest creixement econòmic va anar acompanyat d'un creixement demogràfic amb la construcció notable de cases modernistes. Castellar es converteix en lloc d'estiueig per a moltes famílies de Sabadell i Barcelona, entre elles la del president Lluís Companys. Com a la resta de la comarca i el país, Castellar rep a partir dels anys 50 l'onada migratòria provinent bàsicament del sud d'Espanya. La població es va doblar dels 4.000 habitants de 1950 als 8.000 de principis dels 70. La població no para de créixer fins als més de 23.000 castellarencs actuals. Avui el sector tèxtil de la vila és gairebé testimonial i l'economia es centra en el comerç i en el sector serveis. Un 80% de la població resideix al nucli urbà i la resta entre les 7 urbanitzacions a Castellar. El principal punt de trobada és la plaça del Mirador, la plaça major de la vila, on hi ha el mercat municipal. Just al costat s'aixeca l'edifici del Mirador, inaugurat fa 3 anys, i que aglutina un centre cultural, un centre de coneixement i un centre cívic. Les darreres eleccions municipals les va guanyar el PSC amb una còmoda majoria absoluta de 13 regidors. A distància, Convergència i Unió amb 4 regidors i amb 2 cadascun, l'altaveu per Castellar, associat a les candidatures alternatives del Vallès i el PP. El socialista Ignasi Jiménez és l'alcalde de Castellar des del 2007. Senyor Jiménez, Castellar és una ciutat amb personalitat, amb dinamisme, però també és una ciutat que té, doncs, molt pròximes Sabadell i Terrassa. Això és més una oportunitat o una competència en la mesura que aquestes dues poblacions tendeixen a vegades a fagocitar una mica les iniciatives dels castellarencs? El principal problema és que, clar, som un municipi de més de 20.000 habitants. Si això ho situéssim en el mapa de Catalunya, en moltes comarques, de fet, ni la capital de comarca arriba a tenir aquesta quantitat de població. I el fet d'estar entre dues grans ciutats com són Sabadell i Terrassa, la veritat és que ens fa que a vegades a la gent li costi ubicar on es troba el nostre municipi. És veritat, doncs, que a nivell comercial sí que segurament no en el sector alimentació, però en d'altres sectors sé que existeix la tendència molt d'anar a Sabadell i a Terrassa, especialment a Sabadell, que per proximitat i especialment, doncs, perquè hi ha una bona connexió a través de carretera, fa que molta gent es desplaci fins a la cocapital del Vallès Occidental. Home, jo penso que un dels reptes claríssims que hem de tenir en municipis com Castellar, però també posaria municipis com Sant Quirze, municipis com Matadepera, municipis com Castellbisbal o fins i tot Viladecavalls, és és créixer també al costat de la gran ciutat, ja sigui Sabadell o Terrassa, formar part, per dir-ho així, d'aquesta àrea metropolitana i ser capaços, per dir-ho així, d'aprofitar les oportunitats que hi ha. De fet, nosaltres ho estem intentant, no només en Sabadell, sinó també en Terrassa, no? Especialment pel que fa referència en el tema industrial, que és un dels temes més importants avui, especialment donada aquesta actual conjuntura de crisi econòmica. Després hi aprofundirem en temes estrictament econòmics. Darrerament se'n parla molt dels municipis perquè hi ha, diguem, dues lleis noves en aquest sentit sobre l'administració local. Anem per parts. Què li sembla la llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local impulsada pel govern Rajoy? Home, jo m'uneixo al clam que han fet bona part de tots els municipis, de tots els ajuntaments, no només d'aquí a Catalunya, sinó també de tot l'Estat, de tot Espanya, i de fet a la Federació Espanyola de Municipis i Províncies i després d'aquí a Catalunya a l'Associació Catalana, com també a la Federació Catalana.
La veritat és que si els ajuntaments ja érem la ventafocs, encara ho serem més si finalment aquesta llei estatal tira en marxa. Jo també m'agradaria expressar els meus dubtes no només de la conveniència de tal i com està redactada, sinó de la seva posada en marxa. Jo crec que realment té dificultats. Apunta i posa el focus en una administració que estem demostrant doncs, que sabem gestionar. De fet, portem 2 anys als ajuntaments sense generar més dèficit en comptes de l'administració general de l'Estat, que continua generant dèficit sense anar més lluny. Aquest any ja anuncia que tancarà amb un 7% de dèficit o fins i tot les autonomies. I per tant, tornar a carregar el pes de la culpa sobre els ajuntaments pel que fa referència a la gestió econòmica dels nostres pressupostos municipals, jo penso que és un error capital, entre altres coses perquè els ajuntaments, els pobles, les ciutats, les viles hem demostrat que la nostra aposta és una aposta de millora de la qualitat dels serveis, és una aposta que va a favor de la cohesió social dels nostres municipis i, a més, on apunta directament doncs, la llei estatal és cap a 2 dels pilars que jo penso que hem sabut gestionar des dels ajuntaments, com són l'educació i també els serveis socials. Si des dels ajuntaments ens treuen la possibilitat de poder intervenir d'una manera directa en aquests 2 temes, en el tema de l'educació i en el tema dels serveis socials, malauradament estarem fent un flac favor a tots els ciutadans i ciutadanes que confien doncs, perquè els ajuntaments col·laborem d'una manera molt clara en la gestió tant de les qüestions relatives a educació com també dels serveis socials. I cal tenir en compte també que els ajuntaments moltes vegades constitueixen la primera trinxera, no? El primer lloc, la primera instància on els ciutadans van a demanar ajut quan estaven en situacions delicades. No? Està claríssim. I la llei catalana que impulsa la Generalitat d'administracions locals, com la valora? Jo la valoraria pràcticament en el mateix sentit que amb la llei estatal, i una de les qüestions que jo penso que és perdre una oportunitat d'or és parlar també sobre el finançament de molts dels serveis municipals. No? Una de les coses que sempre s'havia reivindicat, que sempre s'havia fet bandera des dels ajuntaments, és parlar del finançament d'uns serveis doncs, que ara mateix doncs, la llei no ho permet. I, per tant, fer una llei que es fa referència als serveis dels ajuntaments sense parlar del seu finançament, doncs, bueno, significa que aquesta llei dona la sensació que està feta més amb vistes de contentar, en aquest cas la llei espanyola, claríssimament doncs, a Brussel·les i a la Unió Europea amb el tema del dèficit de les administracions, el dèficit econòmic que generen les administracions, més que no pas doncs, de posar fil a l'agulla per resoldre un dels temes que porta enquistat pràcticament des del naixement de la democràcia. La gran assignatura pendent, no? El finançament. Sí, sí. Caldria una llei d'hisendes locals, tal com proposa l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart? Sí, està clar que aquí l'aposta d'una major autonomia municipal pel que fa referència a la recaptació dels tributs, jo crec que afavoriria moltíssim el que els ajuntaments fossin capaços d'establir quines són les prioritats per cada un dels municipis. I per tant, doncs, això ens dotaria de més autonomia també a l'hora de poder prendre decisions. Jo crec que el que significaria és que els ajuntaments ja, d'una manera clara i definitiva, tindríem o assoliríem la majoria d'edat. Quin deute té en aquests moments la Generalitat amb l'Ajuntament de Castellà? A Terrassa, per exemple, hi ha una mica de polèmica perquè es quantifica de manera força diferent per part de les dues administracions. En el cas de Castellà, com està? Doncs nosaltres estem al voltant d'1.400.000 euros, el deute que ara mateix doncs, té contret la Generalitat, tot i que no el reconeix en la seva totalitat, i segurament per aquí deu venir la polèmica per Terrassa. En el cas de Castellà, el que sí que té reconegut la Generalitat és més d'1 milió d'euros. Això, clar, té un impacte evidentíssim sobre un pressupost, en aquest cas el de Castellà, l'últim aprovat, de 24 milions d'euros, i per tant doncs, això dificulta encara més una gestió complicada ja per si amb l'actual context, ja que bueno, tenim problemes de tresoreria, de la mateixa manera doncs, que ho estan patint moltes empreses, molts comerços, moltes botigues i moltes famílies, doncs els ajuntaments, per culpa d'aquests impagaments, que en aquest cas doncs, té contrets la Generalitat, en bona part dels ajuntaments, fa doncs, que tinguem dificultats de caixa, per dir-ho així. Vostès, l'actual equip de govern, va adquirir el compromís de finalitzar el present mandat amb un nivell d'endeutament inferior al 75%. Sí. Creu que es podrà assolir aquest compromís? Sí, en principi aquest és un dels compromisos que vam contraure amb els ciutadans i ciutadanes de la nostra vila, de Castellà, i està clar que aquest és un índex també importantíssim a tenir en compte. En època de vaques grasses l'endeutament era una cosa doncs, que estava permesa i de fet podia arribar doncs, fins al 110% segons el que fixava la mateixa llei d'hisendes locals. Ara mateix aquests índexs s'han rebaixat,
perquè és veritat doncs, que l'endeutament i el pagament doncs, del deute que es va contraient per tal de poder finançar inversions amb la major part de les entitats financeres ara mateix és una llosa important. I per tant, doncs, ara no són moments de mantenir una inversió com en el seu moment es va tenir, especialment doncs, la passada legislatura, i per tant és un moment en el qual és important ser capaços de poder amortitzar part d'aquest deute per tal de descarregar també els pressupostos municipals del retorn doncs, del deute contret amb les entitats financeres. De fet, vostès es mostren bastant satisfets del fet de que tenen unes finances relativament sanejades i que les inversions depenen, en aquest cas, simplement dels recursos propis i de les subvencions d'altres administracions. Sí, no? Sí. Hem de ser capaços doncs, de poder invertir quan la situació del pressupost ordinari, és a dir, quan el balanç entre el que ingresses i el que gastes, doncs poder també del que ingresses destinar part a inversions i no utilitzar sempre el recurs de l'endeutament, perquè jo penso que aquesta hauria de ser també, en part, una de les grans lliçons que hem d'aprendre que ens ha portat, de fet, en aquesta situació de crisi econòmica. El fet de tirar sempre de veta en aquest sentit, i els ajuntaments, doncs, malauradament, en part, també ho hem fet, de tirar de crèdits, més crèdits i més crèdits, doncs, escolta, potser les inversions hem de ser capaces de poder-les finançar amb recursos propis, amb els diners propis dels contribuents, i no sobrecarregar, en aquest cas, doncs, les finances públiques a través de crèdits amb entitats financeres. Cada any per aquestes dates hi ha dos debats indefectiblement sobre la taula. Un és el d'impostos i taxes i l'altre és el de pressupostos. No? Sí. A Castellà hi ha sectors que consideren que les taxes que es proposen des de l'Ajuntament de cara a l'any vinent són excessivament altes, perquè situen la mitjana un 2%, inclòs l'IBI, i es queixen que potser és una pressió excessiva. Què hi ha de dir vostè? Bueno, aquesta és l'aposta que fem des de l'equip de govern. Òbviament, qualsevol tipus d'administració que entenc que vulgui estar governada des d'una òptica més progressista, el que ha de fer és redistribuir. Redistribuir significa doncs, que els que en aquests moments siguin capaços doncs, de poder aportar una mica més a les arques municipals, doncs ho facin i després d'aquests recursos que s'obtenen de totes les persones que hi contribueixen es puguin repartir després, especialment entre els sectors que en aquest cas doncs, ho necessitin més. Quan parlen d'això no fan referència doncs, segurament tampoc a les bonificacions, a les subvencions noves que s'inclouen també en les ordenances, una nova sense anar més lluny que bonifica amb uns llindars determinats de renda totes les persones que tenen dificultats, que estan passant per una situació complicada i difícil i que bonifica dos impostos tan importants, una taxa tan important com és la recollida d'escombraries o un impost com és el de la contribució. Per tant, si volem fer polítiques de redistribució s'ha de gravar sobre aquells patrimonis que realment poden aportar molt més a les arques municipals i després s'ha de redistribuir i s'ha d'incidir especialment en tots aquells, en totes aquelles famílies que ho estan passant més malament. En èpoques de crisi es crea una dinàmica perversa, gairebé diabòlica. Hi ha necessitats més peremptòries, més urgents que mai, però en canvi els recursos públics per fer-hi front són més escadussers també que mai. En aquest sentit, un exemple claríssim el trobaríem en el de les beques menjador. Hi ha una demanda molt més alta que el que les administracions poden assumir. Precisament l'Ajuntament ha habilitat diguem, una partida especial per fer front a això, no? L'Ajuntament de Castellà. A mi em dóna la sensació que bona part dels ajuntaments, i em consta que també l'Ajuntament de Terrassa ho ha fet en aquest sentit, hem hagut d'habilitar partides extraordinàries per tal de poder fer front doncs, a compromisos que en aquest cas la Generalitat i en especial el Departament d'Educació havia contret a través del Consell Comarcal, doncs havia contret amb els municipis i que finalment no s'estan donant. No? I per tant, doncs, el tema de les beques menjador és un dels temes fonamentals. La veritat és que Castellà significa un esforç important que farà l'Ajuntament, que haurà de consolidar també amb el temps i que, per tant, apareix en aquests pressupostos aquesta aportació extraordinària, però el més probable és que els pressupostos de l'any vinent, o sigui, no del 2014, que és els que s'aprovaran doncs ara, sinó els del 2015, també haurà d'aparèixer. I per tant, doncs, d'alguna manera, estem assumint també part de compromisos i competències que no són estrictament nostres, però que no podem mirar cap a un altre costat, perquè és una realitat que vivim de prop, que en som coneixedors i que, per tant, hem d'intentar ajudar i col·laborar de la manera que sigui factible. Una altra de les conseqüències dramàtiques de la crisi, potser una de les pitjors, és el de les persones que perden el seu habitatge. En aquest sentit, vostès han impulsat un pla de suport a les persones afectades pels desnonaments hipotecaris. De tota manera, darrerament hi ha hagut una certa polèmica a Castellà, pel cas d'aquella dona estrangera, sense papers, que vivia en un garatge. L'Ajuntament, en primera instància, es va comprometre a resoldre
resoldre la situació. Finalment va dir que si aquesta persona no tenia papers no hi podia fer res, i finalment s'ha pogut resoldre, però a través d'una ONG de Sabadell. Hi ha hagut força polèmica respecte d'aquest cas. Què ens n'ha de dir l'alcalde de Castellà? Bueno, jo el que sobretot faria és que els mitjans de comunicació estaria molt bé també que s'anés directament a la persona afectada i que ella digués si s'ha sentit ben tractada o no ben tractada per part de l'Ajuntament. Jo hi he parlat amb ella sense cap tipus de problema i ella s'ha sentit ben tractada per l'Ajuntament, i és veritat doncs, que s'ha generat certa polèmica, a vegades absurda. Jo penso que aquí el que ha de fer l'Ajuntament és estar tan a prop com sigui possible de tots aquests problemes. És veritat que tenim recursos doncs, que són els que són, i a vegades es poden fer miracles, no es poden fer miracles. Però és veritat que les apostes que estem fent, bona part dels ajuntaments, bona part dels consistoris en aquest sentit, són molt clars per tal de no deixar ningú a l'estacada, no deixar ningú al carrer, i penso que l'Ajuntament de Castellà ha pres aquesta línia de corresponsabilitat. És veritat doncs, que també hi ha moltes entitats, sense anar més lluny, també Càritas, les mateixes plataformes d'afectats per les hipoteques, que estan fent un treball que s'ha de tenir en compte i s'ha de valorar moltíssim, però és veritat que també des del reforç que s'han fet pràcticament a tots els consistoris amb les oficines locals d'habitatge, o també el reforç extraordinari que han rebut bona part dels serveis socials municipals, també s'estan atenent a moltíssimes problemàtiques i s'estan resolvent casos i casos i més casos. Molt bé. Una de les eines més importants per tal de dinamitzar l'economia, que és absolutament imprescindible en aquests moments, és disposar d'una bona xarxa d'infraestructures. En aquest sentit, per Castellà, tinc entès que la construcció de la Ronda Nord de Sabadell seria una opció realment interessant, no?, per poder accedir millor a la xarxa d'autopistes. Com està tot aquest tema actualment? Bueno, diguem-ne que aquest era el tram de la Ronda Nord, és un tram que és compartit amb la B40, amb el quart cinturó, i era un tram compartit a nivell de disseny, per dir-ho així, era un tram doncs, en el qual havia de passar la Ronda Nord i el quart cinturó de manera compacta. És veritat que amb la declaració de l'expedient de caducitat de l'informe d'impacte ambiental, la B40, especialment en aquest tram, en el qual sí que és veritat que existia un consens polític molt important de que, si més no, doncs, s'havia d'acabar fins a la carretera de Castellà, doncs sembla doncs, que s'endarrerirà moltíssim doncs, perquè s'ha d'iniciar tot el procés de nou, i això significarà doncs, una pèrdua important de temps i de celeritat i de velocitat en una infraestructura que entenem per part de totes les institucions implicades de la seva absoluta prioritat. Però en aquests moments el que estem plantejant és poder deslligar el projecte de la B40, el projecte de la Ronda Nord, de tal manera doncs, que s'avanci, si més no, amb el projecte de la Ronda Nord, més enllà de quins siguin els passos que s'hagin de seguir amb la B40, per tal d'avançar en aquest sentit. Poder estar connectats a la C58 directament, sense haver de creuar per dins de la ciutat de Sabadell, doncs això significaria un estalvi de temps i de quilometratge molt important per a tots els veïns i veïnes de Castellà, no només per ells, sinó també, òbviament, per totes les empreses que tenim instal·lades als diferents polígons industrials de la vila. Parlem una mica del perllongament dels ferrocarrils de la Generalitat fins a Castellà. Serà una realitat algun dia o no? Jo ja, de moment, diguen conformista, però jo el que estic esperant ja és que s'acabin les obres de la ciutat de Sabadell. Les obres de la ciutat de Sabadell es preuen finalitzar l'any 2015, per tant, doncs, quan finalitzin a Sabadell, jo penso que podrem valorar quina continuïtat tindrà aquest projecte. Per nosaltres no és baladí que finalitzin a la ciutat de Sabadell, perquè moltes de les estacions estan relativament a prop del nostre poble, de la nostra vila de Castellà. De fet, una de les coses que ja hem comentat amb la conselleria, directament també amb el conseller, amb el nou conseller, amb el senyor Santi Vila, és que el que hem d'aconseguir, si més no de manera momentània, és millorar molt la connectivitat en transport públic amb l'estació, en aquest cas, de Plaça Espanya de Sabadell. Aquest nou intercanviador, no? És l'intercanviador de Renfe i Ferrocarrils de la Generalitat, ja que, de fet, amb un trànsit normal des de Castellà fins a Sabadell, en 10 minuts un hi arriba. És a dir, d'alguna manera, ens és més senzill amb els de Castellà poder arribar a aquesta estació que no pas des d'alguns punts de Sabadell. Per tant, poder facilitar aquesta connexió amb transport públic fins a aquest intercanviador, jo penso que ja millorarà moltíssim també la nostra connectivitat amb transport públic amb Barcelona i amb tota la comarca, està clar. Un dels grans atractius de Castellà del Vallès és el seu entorn natural, que realment és privilegiat. En aquest sentit, suposo que a vegades a les administracions us deu costar una mica trobar l'equilibri entre les ganes de divulgar aquests espais naturals i la necessitat de preservar-los i d'evitar que es massifiquin massa. Estic pensant, per exemple, en la Mola, en aquests moments, no?, que a vegades té un excés de visitants. No? Com ho porteu, això, des de Castellà? Bé, nosaltres, de fet, formem part d'una de les vessants
del Parc Natural, que en aquest cas, doncs, conjuntament amb la Diputació, que és l'any gestor del Parc Natural, i estem treballant per tal també penso que formem part d'una porta d'accés al Parc Natural, que potser no és la més recurrent és la porta des de Terrassa i especialment també des de Matà de Pere, i després doncs, el Coll d'Estanalles, que també és una altra de les portes importants d'accés, els quals ara mateix també estan tenint una sobreocupació, una sobresaturació doncs, de moltíssima gent, perquè són, diguem-ne, els accessos més francs que hi ha a les zones doncs, de més interès del Parc Natural. Per tant, poder treballar també en facilitar l'accés des de la porta que és Castellà i és Sant Llorenç Savall, això permetria, en part, poder descongestionar aquests dos accessos que abans he comentat i poder també incorporar molta més gent als nostres municipis, amb una oferta doncs, també segurament més variada i amb un Parc Natural diferent. La veritat és que el nostre és de més difícil accés, és a dir, un tema claríssim que és l'orografia pròpia i per tant, doncs, diguem-ne que ho complica, però és veritat que també té moltíssim interès i que per tant doncs, aquí els dos municipis, Sant Llorenç i Castellà, estem fent una aposta conjuntament amb la Diputació de Barcelona per tal doncs, de donar a conèixer molt més els recursos que hi ha en aquest sentit. És evident que les retallades doncs, venen molt condicionades per la situació de crisi, però hi ha retallades que poden ser molt perilloses. Per exemple, en l'àmbit de la defensa forestal davant dels grans incendis, creu que en aquests moments això s'està portant bé o hi ha més risc que abans de la crisi, perquè hi ha menys mitjans? Home, és evident que hi ha hagut menys mitjans i per tant, doncs, diguem-ne, s'ha retallat, i especialment el que fa referència en el calendari en el que s'activen els equips d'emergència. No? Abans, la campanya forestal, per dir-ho així, s'iniciava doncs, pràcticament després de Sant Joan i finalitzava després de l'11 de setembre i per tant ara s'ha concentrat molt durant el mes d'agost, que és on pràcticament tots els efectius estan alerta. Nosaltres, clar, a Castellà també tenim una situació una mica estranya, nosaltres tenim bombers voluntaris que fan una feina entusiàstica, ho fan pràcticament de manera altruista, i és veritat que també estan patint aquestes retallades i ho estan patint d'una manera molt severa. En aquest cas, doncs, home, jo penso que ho complica moltíssim perquè quan un coneix la feina de prop que estan fent els bombers voluntaris i els no voluntaris, els professionals, sap greu doncs, que hagin de comptar amb pocs mitjans. És veritat també doncs, que l'últim estiu doncs, no ha passat pràcticament res, hem tingut algun petit ensurt sense major importància, però és veritat que un se'n recorda després d'aquestes retallades quan passa alguna cosa gran. Esperem no haver-ho de lamentar en aquest sentit. Vostè és una persona que sempre ha mostrat molt d'interès per les noves tecnologies, sobretot per la seva formació universitària, com llicenciat en Ciències de la Comunicació i Filosofia, també. Sí. Potser per això s'han aplicat algunes d'aquestes tecnologies en la relació entre els castellarencs i la policia municipal, per exemple, el Twitter o per exemple el WhatsApp. Sí, sí, sí. I com valoren aquesta experiència? Bé. Jo penso que ara mateix existeix un ampli ventall de possibilitats doncs, que l'administració es faci molt més propera al ciutadà, especialment en alguns serveis, doncs, com claríssimament la policia local, doncs, tenen un contacte molt directe amb els ciutadans i ciutadanes. I per tant, poder facilitar tot això, les fórmules de contacte, no tenir aquesta percepció, que no tinguin els ciutadans aquesta percepció de trucar a l'Ajuntament és pràcticament donar-se de caps amb una paret, sinó doncs, que escolta, estem per servir-los i poder reforçar aquestes idees i poder donar i millorar també, òbviament, el servei doncs, que prestem als ciutadans i ciutadanes. Avui en dia, doncs, amb un telèfon mòbil, pràcticament, hi ha moltíssimes possibilitats que nosaltres com a administració hem d'escrutar, hem de valorar i hem d'aplicar, és clar, sempre que podem. Doncs molt bé, senyor Ignasi Giménez, no tenim temps per més. Li agraïm molt sincerament que hagi acceptat la nostra invitació i que hagi volgut compartir amb nosaltres les seves reflexions. Moltes gràcies a vosaltres i a la propera. I a vostès també. Moltíssimes gràcies per la seva atenció.